Com explica el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, en Ramon Arnabat, ara arriba aquesta campanya que impulsa la Generalitat i té com a objectiu extreure les restes i poder-les identificar. Bé, l'objectiu fonamental aquí és, primer, extreure les restes, identificar-les, quants cossos corresponen, etc. I el següent pas seria extreure proves d'ADN i intentar contrastar amb familiars que tinguin desapareguts a Catalunya al gener del 39 per veure si hi ha coincidència. Arnabat explica també que cal tenir present que a Catalunya hi ha una llei de fosses que estipula que la Generalitat és l'única que pot intervenir-hi. En aquest cas es fa a demanda de la societat civil, ja que ho van demanar tant l'Institut d'Estudis Penedesencs com el Centre d'Estudis Sobiratencs. Serà, més, una intervenció extensa en quant a territori. Una intervenció, primer, de caràcter extensiu, és a dir, d'una superfície relativament gran. Normalment quan s'excava una fossa és un espai molt concret, aquí es farà en extensió, i serà la primera vegada que es farà a partir d'aquesta sol·licitud de la societat civil, en aquest cas del Centre d'Estudis de Subirats i l'Institut d'Estudis Penedesencs, i que el fet que s'haguessin trobat unes restes a la primavera d'aquest mateix any s'ha ajudat que finalment la primera que s'inici sigui la del Penedès. Les intervencions a la Serra de Riers està previst que s'iniciïn a finals de febrer de 2015 i aniran a càrrec de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els resultats dels estudis de les restes que s'hi trobin es podrien conèixer de cara a l'estiu i després caldria tirar endavant la qüestió de les proves d'ADN.